Chatforce és una eina de xat empresarial que a dia d'avui representa un impacte enorme en la transformació digital de moltes empreses en les que estem implantats. Aquest impacte es dona perquè nosaltres el que fem és facilitar les comunicacions internes entre empleats i de l'empresa cap als empleats a través d'un sistema de xat que es dona amb aplicacions d'iOS, Android i un sistema també per utilitzar-lo des de l'escriptori de feina dels empleats. Llavors, la solució Chatforce dona solució a un problema candent a dia d'avui en moltíssimes empreses, i és que les eines de productivitat que tenen internes i de comunicació no arriben a molts col·lectius, com pot ser col·lectius d'operaris, transportistes, camarers... Estem parlant de comunicació interna. Comunicació interna. Llavors, tots aquests col·lectius interns, com que no utilitzen les eines de comunicació que actualment aquestes empreses els hi subministren a través del paquet ofimàtic Office o de Google o l'Slack, el que fan és autoorganitzar-se per grups de WhatsApp. Però les comunicacions per WhatsApp no són ni segures en l'àmbit professional ni legals amb el Reglament de Protecció de Dades. Llavors, nosaltres el que oferim amb Chatforce és precisament una eina que dona una alternativa real a aquests col·lectius perquè utilitzin una eina fàcil que ells puguin entendre i utilitzar i que sigui legal i segura. Per tant, estem parlant d'una eina, no hi ha cap mena de control després del que es posi en aquest xat. Els xats estan, perdona Ignasi, llavors entrem, els xats estan securitzats i a més estan encriptats amb les mateixes eines d'encriptació que poden fer servir altres eines que gairebé tothom coneix, com pot ser WhatsApp, Telegram, etc. L'avantatge és que les empreses poden arribar, diguem-ne, fins als col·lectius que deia el Francesc, sense que aquestes persones, o sigui, persones que estan en mobilitat, que no tenen cap tipus de dispositiu d'empresa, ni PC, per exemple, ni telèfon mòbil, i no cal que donguin, i això és molt important, les seves dades personals. És a dir, s'ha de descarregar l'aplicació i a partir d'aquí, sense formació, perquè funciona igual que un WhatsApp, doncs ja poden començar a utilitzar-lo per grups, diguem-ne, transversals de feina, per organitzar-se dintre de la seva pròpia feina, i a més l'empresa els ajuda, diguem-ne, els pot enviar missatges corporatius, Una altra aplicació que està tenint molt d'èxit en Chatforce és que els treballadors, hi ha el sistema de canals que l'estan utilitzant, diguem-ne, per fer activitats de cohesió de grup o d'empleats dintre de les empreses, que és, per exemple, es formen grups de runners, grups de, diguem-ne, per tipus d'interès que puguin tenir els treballadors. I això, diguem-ne, fa que es treballi una mica en família i d'una forma més enllà de la relació laboral. Millora el clima, diguem-ne, i el que tècnicament en diuen l'engage entre empleats, diguem-ne. Molts empleats no coneixen els altres, però si els dones l'oportunitat que dintre l'aplicació conversacional o de comunicació de l'empresa fàcil com nosaltres, si els dones aquesta oportunitat sí que l'utilitzen i sí que poden conèixer i establir relacions dintre l'àmbit laboral. I l'empresa no fiscalitza això, s'entén? No. Perquè hi hagi aquest fet relacional, no? Exacte. Això sorgeix d'una iniciativa que teníeu pròpia anteriorment, d'una idea o una mancança que us veu trobar? Per què, no? Per què creu això? Això sorgeix perquè, els membres que conformem l'empresa, tots venim d'àmbits diferents del món corporatiu i tots coincidíem en que hi havia justament aquesta mancança en quant a les comunicacions internes, de que gran part dels col·lectius d'empleats de grans empreses i mitjanes, especialment, no utilitzaven les eines que l'empresa els oferia, com hem comentat, del paquet d'Office i de Google. I es continuaven autoorganitzant per grups de WhatsApp creats per ells mateixos. Clar, això, que tota aquesta comunicació interna succeeixi fora del paraigua corporatiu, crea bastants problemes per l'organització i cada vegada més les empreses són conscients que tenir tots els seus empleats parlant fora amb una aplicació d'un tercer, en aquest cas d'una empresa americana, doncs no és ni legal ni segur tenir-ho així i estan buscant alternatives per poder-ho fer. Fins ara no n'hi havia cap d'alternativa com pot ser Chatforce, perquè les alternatives que existien eren alternatives igual de complexes d'utilitzar com pot ser el Microsoft Teams o el Google Chats. Llavors, Chatforce el que pretén
i crec que ho estem aconseguint fins avui, és oferir aquesta alternativa de l'ús inadequat de WhatsApp dintre les empreses. Finalment, el problema no és que quedin entre ells per anar a fer una cervesa, sinó que es comparteix una informació sensible d'interior de l'empresa, no? A través d'una plataforma que no es controla. Efectivament, el que s'ha de, i la tendència és aquesta, és totes les empreses volen i han de separar, diguem-ne, tot el que són les comunicacions corporatives o d'empresa, professionals, de les personals. Tu pots tenir, diguem-ne, chat force a nivell d'empresa i després continuar amb les teves amistats, amics, grups del col·le, el que sigui, De fet, aquí hem notat un canvi abans i després de la pandèmia, justament en aquest aspecte. Abans de la pandèmia hi havia una situació, parlant amb clients nostres, que els empleats hi havia bastantes reticències a instal·lar-se una altra app conversacional però que fos de feina, i en canvi després de la pandèmia alguns inclús ens han vingut a buscar per aquest motiu, és a dir, que com que la línia que separa lo personal de lo professional s'ha esvaït amb horaris, amb llocs de feina, la gent ja treballa des de casa i a la feina contracta vacances, agraeix que dintre el seu telèfon pugui separar el que és el WhatsApp per relacionar-se amb la seva família i amics i tenir l'aplicació de feina de l'empresa on allà es relaciona amb el seu grup de treball i responsables. La pots desconnectar quan ja no estàs a la feina, també, si vols. No cal que l'obris i l'endemà a les 8 o a les 9 del matí la reemprens i trobes els missatges que tens. Clar, no sé fins a quin punt això és idoni per a empreses petites o té un cost que el fa simplement idònia per a empreses que tenen un mínim de treballadors, que en faran una usabilitat. Això és com ho esteu treballant també? A nivell de preus també resulta que som els més competitius del mercat. El nivell de preus en el nostre sector sempre està per sobre els 3 euros i mig per usuari registrat, diguem-ne, per usuari actiu en molts casos, i nosaltres estem a la ratlla de l'euro per usuari mensual. Llavors, clar, això fa que també sigui molt atractiu per a empreses mitjanes i algunes de petites. Per a les grans ja no t'ho dic, perquè les grans sí que estan encantats amb nosaltres. Però en quant a mitjanes i petites, ara justament estem entrant en moltes pimes que precisament són conscients d'aquesta mancança i estem ara enmig de diverses instal·lacions, sempre tinguent en compte amb aquesta franja de preus que sempre estem per l'euro. Aquests xats interns n'he sentit a parlar, però no sé avaluar fins a quin punt sou pioners, a on? Barcelona, Catalunya, o és un mercat que s'ha desenvolupat amb molta força? En quin moment estem al nostre país d'aquesta proliferació de xats? De xats en quin... De xats interns empresarials. De xats interns empresarials n'hi ha arreu, diguem-ne. Això sí que jo crec que coincidim en que la major part d'empreses actualment, Catalunya, Espanya, Europa i jo crec que a nivell global, l'empleat necessita sentir-se connectat amb l'empresa. Una altra cosa és que aquesta connexió es dongui sobre quin canal. Moltes vegades és des de l'email, des de la intranet, des de propis grups de WhatsApps autocreats i organitzats pels propis empleats, però l'empleat sempre necessita tenir contacte amb el seu equip, amb el seu torn, amb el seu grup de treball i els seus responsables. El lloc on es produeixi aquesta connexió entre ells i entre l'empresa és on aquí comença a divergir, en què aquests col·lectius d'empleats que nosaltres els diguem difícils de digitalitzar, no és el mateix un empleat amb un càrrec directiu que, òbviament, farà servir eines possiblement més avançades a nivell de col·laboració de la feina, videotrucades, compartició de fitxers grans, compartir l'escriptori en temps real. Totes aquestes necessitats que aquestes suites ofimàtiques que moltes empreses tenen contractades funcionen perfecte, no funcionen tan bé amb aquests altres col·lectius difícils de digitalitzar que no necessiten compartir fitxers grans, no necessiten fer videotrucades, no necessiten compartir el seu escriptori en real perquè molts d'ells no tenen escriptori per compartir i el que únicament necessiten és tenir una aplicació fàcil de comunicació amb el seu equip i que els sigui molt senzill, molt àgil en les labors que tenen dia a dia. Doncs moltes felicitats per aquest Premi Comunicació i Medis dins dels Premis Talent Cambra 2021 a Chatforce. Felicitats per fer més fàcil la comunicació interna a les empreses del nostre país. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.